La Societat Cultural Sant Jaume va acollir un any més el Tas i la Mostra de Bolets, un clàssic de la tardor. Durant els dies 5 i 6 de novembre, tots els veïns estaven convidats a gaudir d'un dia al voltant dels bolets, típics d'aquesta època de l'any. En primer lloc, la Sala d'Orfeó va traslladar a tots els visitants al bosc, amb una exposició de més de 100 tipus de bolets. Cadascun portava el seu nom popular i el seu nom científic, a part d'anar etiquetats amb diferents simbologies. La creu significava que no es podia menjar, la calavera significava que eren tòxics i, finalment, els que tenien punts verds es podien cuinar i menjar. A més, el grup de Tocats pel Bolet van preparar un tastet de bolets amb la companyia de pa i un got de vi. El grup organitza aquesta degustació sense cap ànim de lucre, només amb l'objectiu d'apropar la cultura boletaire a Premià de Dalt. En Joan Cortada va fer una explicació d'un acte que se celebra des de fa 20 anys al municipi. L'acte és un grup d'amics que ens vam reunir fa 20 anys, que ens agrada la muntanya i la natura, com podeu veure, i vam decidir fer aquesta exposició. Fem l'exposició, cadascun va buscar les espècies que sigui i llavors fem un tastet cuinat per nosaltres aquí fora. Els assistents també van veure molt positivament un acte com el tast. A veure, fantàstic, com sempre. El dia no acompanya gaire, però bé, de moment no plou, perquè sembla que demà serà pitjor, però bé, és igual, de moment aprofitem que no plou. Sí, molt bé, és una bona iniciativa. Ja alguns anys hem vingut a veure aquesta fira i tal, i bueno, mira, per les petites també, perquè coneguin també varietats de bolets, tipus i tot això, ha estat bé, eh? Per exemple, avui al matí hem anat a muntanya i tal, i hem vist bolets que ens pensàvem que eren dolents, oi? I aquí hem vist que es podien menjar, i elles els han vist i han vist que sí que es podien menjar, oi? Malgrat que el temps no semblava acompanyar, el pati del Sant Jaume es va omplir ràpidament de veïns esperant el seu plat de bolets i també per veure l'exposició, que va agradar a tothom.